Conmemorant el Dia Mundial de la Diabetis i amb l'objectiu de conscienciar a la ciutadania, l'Associació Valenciana de Diabetis llança una campanya sobre esta malaltia. Com cada any, el Mercat Central s'ha compromès a col·laborar amb la causa, actuant com el seu escenari. Es que normalmente la diabetes, la gente es que hay mucho desconocimiento y se siente solo, se siente que es una cosa normal, que no tiene importancia y es importante tener asesoramiento y tener las cosas muy claras. A partir de les 10 del matí ha començat la jornada, a la qual s'ha sumat també la Federació de Diabètics de la Comunitat Valenciana. 382 milions de persones pateixen diabetis en el món. Per a prevenir-la, s'ha incidit en la importància de portar una vida saludable, comunicat al que s'ha unit la consellera de Sanitat. Nosotros tenemos que hablar sobre todo de hábitos saludables, de ejercicio, no hace falta ser un gimnasta de élite, pero sí caminar un poco, moverse. También la dieta es fundamental y en los niños inculcar esos valores desde bien pequeños. A més de la difusió de missatges reivindicatius i la realització de tests de prevenció, s'han repartit llaços blaus, símbol mundial en la lluita contra esta malaltia.